Episodi 30. Bon viatge, per Letícia García. He alçat la persiana perquè entrara el sol i eixit a la finestra per dir hola al món. Avui no hi ha escola, per fi estem a l'estiu. He de fer alguna cosa, platja, muntanya o riu. Quin goig seria viatjar a cada continent per poder conèixer els costums de la gent. Quina idea més genial! Els amics he d'avisar perquè facin la maleta i l'aventura començar. Amb els globus aerostàtic molts països visitarem, des d'Àfrica o Brasil fins Mèxic arribarem. Què és el que sona? Haurem de baixar, des d'ací no se sent i la música vull escoltar. Quin ritme més engatjós! Balla, amb ritme el guacamai, és una samba de Brasil, no ho havia sentit mai. Lluny sonem tambors, en ritmes africans, tot el cos en moviment i picant ben fort les mans. Quin viatge més divertit! Pels núvols anem ballant, donant bé la murga i els instruments sonant. Grans barrets acolorits, són mariachis mexicans, ranxeres per tot arreu, ja som com germans. El viatge arriba a la final i per Xàtiva hem de passar, castanyoles i danses, la xaranga va tocar. Quin dia més divertit, amb tanta musiqueta, crideu en mi ben fort, quin ritme té el planeta.